Des de la UGT de Catalunya no entenem com és possible que si la finalitat de la norma del permís retribuït recuperable és la de reduir al màxim la mobilitat de les persones, per què s'exclou del gaudiment d'aquest permís a tots aquells treballadors i treballadores que ho fan en l'activitat de distribució i lliurament de productes comprats per internet, per correspondència o per telèfon, i que això no es circumscrivi exclusivament als productes que són essencials i de primera necessitat. Això el que comporta és que avui hi hagi milers de treballadors i treballadores que surten de casa seva per anar a fer una feina que no és essencial i que no és necessària i que pot esperar durant aquests 15 dies de confinament. Estem parlant d'empreses com Amazon o com els que fan la logística i distribució d'IKEA. Amazon té al voltant de 5.000 persones treballadores a Catalunya. De fet, està fent contractacions per poder abordar l'augment d'activitat que ha tingut aquests dies. A IKEA en treballen 400 persones cada dia. I com dèiem, no entenem que aquesta activitat que no és essencial hagi de continuar. Al final, el que ha de primar és la salut de les persones treballadores. Els interessos economicistes no poden estar per sobre de la seguretat i la salut de les persones. I és per això que demanem que aquestes activitats només i exclusivament es circumscrivin a activitats que siguin essencials, al repartiment de productes que siguin essencials.